Y es cierto, así, y es que está muy bien. Está ahí, en un set. Y es cierto, así, Carlos, a ver. Somos suficientes. En què els Mossos d'Esquadra s'han agredit sense motiu, sense cap tipus de provocació prèvia, doncs, en aquest cas estudiants, però també en altres casos doncs, ciutadans que protestaven per mil i una qüestions. I avui doncs, també hem de lamentar aquestes agressions sofertes per les nostres companyes del País Valencià. En aquest cas protestaven per una educació pública i de qualitat, una educació que es troba en uns moments crítics, amb les retallades que estan havent per part del Partit Popular, per part de Convergència i Unió aquí a Catalunya. I totes aquestes retallades doncs, ens han deixat imatges com aquestes que hem pogut veure d'estudiants a aules, dels instituts, en aquest cas a Lluís Vives, instituts sense calefacció, instituts que es troben en un moment pràcticament de fallida perquè no passen aquests diners de la Generalitat Valenciana o de la Generalitat de Catalunya a les escoles públiques i això provoca doncs, que es quedin, doncs, en aquest cas, sense calefacció, que va ser el motiu principal de la protesta de Lluís Vives. Aquesta protesta va ser resposta d'una manera violenta per la policia. Van detenir uns quants companys que estaven defensant el seu institut. Després d'aquestes detencions no es van rendir i això els honra com a estudiants i sobretot com a gent molt jove que són. Estem parlant de gent que molts d'ells són menors d'edat. No van decaure en la seva dignitat i van seguir defensant, en aquest cas ja el segon dia de protesta, no només l'educació pública sinó també els seus companys detinguts. La protesta del segon dia va ser resposta amb més violència policial i més detencions. I al final, doncs, després de diversos dies de protestes i de ser fermes a la seva lluita, el cas, doncs, no sabem encara si ha acabat, però el que sí que sabem és que ens trobem amb... es parla d'una vintena de detinguts i detingudes, molts d'ells menors d'edat, molts d'ells i d'elles han hagut de passar nits als calabossos com si fossin delinqüents, com si fossin terroristes. Hem de recordar tots aquests casos de corruptes com el Millet, tota aquesta gent que no han passat ni un minut de la seva vida després de robar milions i milions, no han passat ni un sol minut de la seva vida en un calabós. No han, alguns sí que han declarat, però alguns no han passat ni per comissaria. I en canvi, aquests nanos de l'Institut Lluís Vives i molts altres que s'hi han afegit en solidaritat, doncs han estat detinguts, han estat portats a comissaria, han estat agredits i agredides, com hem pogut veure per part dels cossos policials. I el que demanem és, en primer lloc, el cessament de la violència policial, no només al País Valencià, no només a València, sinó arreu. Exigim que els estudiants i els estudiants detinguts i detingudes siguin posats en llibertat i sense càrrecs. Perquè aquí a Mataró i al Maresme en general coneixem la història de com funcionen els cossos policials. No només t'agredeixen, sinó que després has d'anar a judici amb el risc de poder anar a presó per haver estat agredit. És la paradoxa d'aquesta democràcia, que ens té acostumats a les persones que heu estat veient agredides, sagnant, a terra, detingudes, golpejades, aquella noia no parada d'autobús, amb unes grapes al cap, aquell noi sangrant el nas. Aquesta gent, d'aquí uns dies, seran denunciats per part de la policia
per agredir els policies, irònicament, i tindran un judici amb el qual se'ls posaran a la presó, hauran de pagar uns advocats, hauran de tenir les preocupacions que no mai haguéssim pensat que tindríem, i per tant, doncs la nostra màxima solidaritat i el nostre màxim recolzament. Per tant, exigim al govern valencià, que és en aquest cas qui pot fer alguna cosa a nivell polític, doncs que alliberi aquestes persones i les deixi sense cap. En tercer lloc, cal demanar també responsabilitats polítiques. Ja sabem que aquesta policia no actua per voluntat pròpia, la policia no és un cos paramilitar que actua perquè hi ha un cap de la policia que ha decidit fer quelcom, sinó que hi ha uns responsables polítics. I per aquesta raó, i encara avui, podem exigir als responsables polítics la seva dimissió. En aquest cas, el president de Paula Sánchez. Sortim al carrer per reclamar una educació de qualitat. Ja està bé de retallades amb allò tan important com és l'educació dels nostres estudiants. Per tant, avui hem sortit al carrer també per dir que nosaltres ens manifestem a favor de l'escola pública, a favor de la qualitat de l'ensenyament. Per tant, avui, amb els companys valencians, hem sortit al carrer per afegir-nos en aquest tema. En segon lloc, avui hem sortit a solidaritzar-nos, a dir prou repressió, a dir que estem al costat de les companyes i els companys del País Valencià que han rebut i de valent aquests dies en les manifestacions de la ciutat de València. Habrá un día en que todos al levantar la vista veremos un...